sé que si sento plor de l'ocell quan vola és tocant algun racó. Per tenir metges aquí. És aquesta la cosa. Eh que sí? Molt bé. Lluiteu per tenir metges aquí, que és el que nosaltres diem, volem metges de Cabrils. El que nosaltres volem és que se'ns concreti, que s'intenti ja concretar, si és possible doncs, enviar un metge doncs, un matí o dos matins, vale? Ara que hi és, que tinguem ja una forma ja per normalitzar aquest metge ja. Un matí, dos, organitzar-se una mica, en aquest sentit. Nosaltres amb tu vam arrencar també el recuperem el servei mèdic al poble. Aquesta va ser la nostra arrencada. I amb tot això se'ns va contestar, com ja ho sabem, que la pandèmia, que una nova organització, un pla d'enfortiment, tot això ho tenim publicat a la revista, pla d'enfortiment, que ho hem comunicat en el WhatsApp, tothom està al cas, però en aquest pla d'enfortiment, i per què no ja es contempla aquesta cosa de que ens vingui un metge aquí? En teníem tres o menys euros, un matí, dos matins, una tarda per l'organització. Aquesta és la qüestió, val? No anar, que veiem que el tema autobús no ens va, perquè és com una cosa que no ens va. Anem a treballar per tenir el metge aquí, per anar a aquesta història, doncs ja està. No em sembla, és això o no? Però, Clara, és això, evidentment que és això, i amb això estem treballant. Però si el Departament de Salut, jo exigeixo el Departament de Salut, i és del meu partit, que ja sé qui fa dues de dir, no exigeix perquè és del meu partit. No, Rosa, no diguem mentides, el cap de Cabrils, el cap de Cabrils no ha tancat. A veure, el cap de Cabrils hi ha pediatria, només pediatria. Al cap de Teià hi ha pediatria i la jo vaig trucar i mai té. Bueno, és igual, no. És igual, no ho diré. Però el cap de Cabrils només funciona per pediatria. Si tenim algun problema, hem d'anar a Vilassar de Dalt, o no? No. Depèn del problema, Rosa. Depèn del problema. Sí, Rosa, sí. A veure, jo abans d'ahir no tindria la sentència, estàvem dues juntes. El diumenge ens vam trobar un veí de Cabrils, un veí de tota la vida, com tu, de tota la vida. I parlàvem del tema del cap. I em va dir, home, diu, clar, que m'ha prosperat. Jo he estat 3 mesos, no em van fer cures a Vilassar de Dalt, i em va dir, no, a partir d'ara ja se les pot fer Cabrils. Les cures, i les analítiques, i els citrons. Et vas a plantejar posar una pancarta aquí dalt que posi volem metges. La volíem posar, la volíem tenir posada avui i vam pensar que us passaria que us preníem el pèl. Sí, escolteu-me, si l'Ajuntament lluita i està amb nosaltres, que és el tema, exacte. Diu que estem lluitant amb nosaltres. El que passa és que teníem els informes, que la pandèmia, ho sento molt, la pandèmia. Però s'ha de juntar sempre amb la pandèmia i els nous reptes i el pla d'enfortiment que nosaltres volem revertir aquesta situació. Vale. Escolteu-me, ho estem sentint? Sí. Ho estem sentint? Tots. Sembla que tots i totes? Sí. És reversible. Que els metges tornaran aquí. Quan? Ara, això no ho sabem, Rosa. Estan pendents de l'atenció del sistema sanitari públic. Som conscients que la gent s'està morint? Som conscients que aquí tenim veïns que s'han mort i que no s'han pogut... Igual que us esteu manifestant aquí. Home, jo vinc amb vosaltres. No, jo vinc amb vosaltres. M'estic comprometent. Jo vinc amb vosaltres a la porta del departament, que és on us heu de manifestar. Perquè les competències no les tenim nosaltres. No, què? I ho estic lluitant, Rosa. Ho estic... I per això tinc reunions cada setmana, Rosa. Y cada semana tengo reuniones.
Escolta'm, a veure, resulta que sabem que és l'Institut Català de la Salut que té les competències, això ho sabíem. Que s'ha de plantejar a l'alcaldessa, o a qui sigui de l'equip de govern, perquè a vegades no ho sé, ho va plantejar, molt bé, i aquí endavant anem amb aquesta nova organització, vale, que durant un temps li vam dir, perdona, paradigma, de pla d'enfortiment i tota la història, i segueix sent. Doncs resulta que ens diuen ara, i l'alcaldessa ho està dient aquí nosaltres, que amb el volem metges de Carrius està amb nosaltres, que és capaç de venir amb nosaltres amb qui sigui, doncs cap allà l'ics i dir-li. Molt bé, nosaltres seguim, per exemple, jo he escrit novament el senyor Joaquim Ara, que és el director general de Jordi Ara de Rei, també he tornat a escriure el senyor Joaquim Verdaguer, tornem a dir-li, però s'ha de fer... aquí y que porque toda la gente que somos mayor y no tiene coche,
¿Cómo vaya a Cádiz? Oye, eso tienes que exigirlo a la sanidad. Yo lo estoy exigiendo día sí y día también, y día sí y día también. Cada día lo exijo. ¿Vale? Y si los hijos me dicen que no, ¿qué hago? ¿Me encadeno acá? Pero si tengo cada semana reuniones con la dirección de CapSalud, cada semana, mañana tengo una. ¿Usted se piensa que yo cada reunión que tengo exijo y pido, por favor, que vuelvan y que sea un médico a Cabril? Que si no tenemos aquí un médico, ¿cómo vamos con esta gente? Estamos intentando poner un servicio de taxi. Entrevista precisament amb la doctora González. Demà a dos quarts d'una. El que t'hi dit a tu, igualment li diré amb ella. Per què un dels metges no pot traslladar-se aquí al cap de Cabrils? Maite, no ho entenc el per què. Jo tampoc, Rosa. Jo tampoc, Rosa. Jo tampoc, salut. Qui m'ho pot explicar? Què vol dir que no? Jo penso que no és la Vilassar de Dalt. No és de Vilassar de Dalt. Vostès estan fent les seves històries. Jo parlo amb el jefe del carrer. Per què no s'està fent ni aquí ni a molts altres caps de Catalunya? Perquè és un pla que ha fet CapSalut. Ja, amb elles els han explicat. Amb elles els han explicat. Si no us heu dit els nens, no. Passa. A veure, doncs ara podem fer una cosa, sisplau. Tant que cal nosaltres no volem els metges, no? Volem els metges. Exacte, seguirem lluitant. Doncs escolteu-me. Estem? Estem? Yo lo que quería decir es que no tenemos que pedir que venga un médico un día. Tenemos que intentar recuperar nuestro CAP. No es que un médico un día a la semana, eso es rebajar mucho. Cuando se negocia, se empieza por arriba y si hay que bajar algo ya se bajará, pero hay que empezar por arriba, tío. ¿Qué estáis diciendo? Ahí, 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 Tino, ya estamos perdidos antes de empezar. El centro nuestro. Es por ahí, tenemos que. Y además, si hay que constituirse en una plataforma o lo que sea, no importa, lo que sea. Y hay pueblos que ya lo están haciendo y vamos allá. Vamos allá. Y a mes, si van a marchar perfecto, no hay una plataforma. Que ja us faré la comunicació d'aquesta plataforma, en la qual hi ha molts pobles del Maresme, cada un amb les seves circumstàncies. Aquesta ja hi és. Perdona. És allà, que no només és Cabrils, però nosaltres lluitem per Cabrils. A veure, no és només Cabrils, és Maresme. Escolteu-me, anem a fer una cosa. Ja existeix aquesta plataforma, evidentment que Rius en cap ja hi és, i ja estan tothom treballant. Demà dijous ets a la plataforma. No. Val. Jo només tinc una petita consulta. Jo estic segur que feu tot el possible. El que jo no tinc una forma de poder-vos, entre cometes, fiscalitzar-vos. No sé el que feu o deixeu de fer. Hi ha alguna possibilitat que com a veïns en aquest tema sensible sapiguem els passos que feu dia a dia? Una agenda. Doncs avui he trucat 25 vegades amb aquest senyor i m'ha dit que me'n vagi menjant sorres amb xocolata. Doncs estaria, jo crec que estaria bé, tindries menys problemes, perquè quan vindríem aquí ho diem, vaja feina que estan fent, no els hi fan ni cas, però almenys estan barallant-se. Jo crec que muntéssim una agenda del que esteu fent verdaderament, a part de ser una mitjana de transparència, jo crec que...